Hola. Segurament en algun moment hauràs sentit a parlar de mi. Potser algú proper a tu ha mencionat el meu nom alguna vegada. O fins i tot t'han explicat la història del Nadal i el que se celebra. Certament, el Nadal, tal com el coneixes, no n'és el veritable sentit. Permet-me explicar una mica què és realment el Nadal. Fa més de 2000 anys vaig venir al món per amor a tu. Jo sóc fill d'aquell que ho coneix tot de tu i que va decidir que tu també vinguessis al món. Com pots imaginar, jo també sóc humà. Tinc el mateix cos que tu, només que vaig ressuscitar. I a les meves mans i al meu costat perduren i perduraran les marques del sacrifici que vaig fer per tu voluntàriament. El meu pare i jo som un, i aquesta realitat va ser la que em va portar a la creu. Aquesta mateixa realitat ja m'acompanyava des del mateix instant del meu naixement, quan els meus àngels van anunciar a uns pastors que el fill de l'home venia al món per estimar-lo, no per condemnar-lo ni per lluitar contra ell. Vaig néixer en un estable. Ho vaig escollir així perquè vaig abandonar la meva condició divina per fer-me vulnerable, com tu, i deixar el meu regne, que no és d'aquest món, perquè tu un dia com avui el poguessis conèixer. El meu nom és Jesús. Conec tot el que has viscut i tot el que viuràs. Et conec completament i t'estimo tal com ets. Però sé que si decideixes que avui pugui jo néixer en el teu cor i que el Nadal prengui sentit a la teva vida, puc fer que siguis la millor versió de tu mateix a les meves mans. Conec les teves llàgrimes, les teves angoixes, la teva depressió i totes les vegades que t'has preguntat si realment valia la pena viure. Totes les teves nits sense dormir les tinc gravades al meu cor. He plorat amb tu i per tu. T'estimo tant que ho vaig deixar tot per tu. T'estimo tant que vaig estendre els meus braços en una creu perquè avui tu puguis decidir si vols seguir-me o abandonar-me. Vull néixer dins del teu cor i que em permetis habitar amb tu, juntament amb el meu Pare i l'Esperit Sant. No et demano una religió, et demano una relació. Sé en què pots arribar a convertir-te i sé que tu també vols ser la millor versió de tu mateix. Saps? Arribarà un dia en què tornaré a aquesta terra físicament i aquell dia vindré vestit de sol. Tot genoll es doblegarà, tot ull em veurà i tota boca confessarà que jo sóc. Anhelo i desitjo profundament que tu siguis amb mi per sempre. Tot el meu ser troba el seu sentit més gran quan una persona com tu em lliura la seva vida. I jo encara t'espero.